A la segona part del petit celler d'avui, Montferran ens parlarà i ens ensenyarà el seu producte de Pinot Noir, una de les varietats més difícils de cultivar. Parlar de Montferran és parlar del present, però és importantíssim fer esment de la seva història, que es remunta a l'any 1865, quan Agustí Vilaret va fundar Montferran a la població de Blanes. Tenia 45 anys i n'havia viscut 30 a les Antilles. Feia molt poc que havia tornat a la seva terra, no per viure de les rendes, com acostumaven a fer els indians, sinó per a invertir il·lusió i talent en un nou i singular projecte, l'elaboració de xampanya. Amb aquest objectiu va adquirir Mas Ferran. En poc temps, Vilaret va repoblar amb vinyes als voltants de la masia, va construir un nou celler i va adquirir l'equipament necessari per elaborar la beguda que tant el fascinava. La marca Montferran està formada per la combinació del nom de la muntanya propera al poble, Mont Sant Joan, i el de la masia ubicada en ella. Vilaret es va volcar al complet en la seva nova professió, ocupant-se particularment del seu aspecte tècnic, que va fonamentar en els coneixements de Luis Justo Villanueva, cap del laboratori químic de l'Institut Agrícola Sant Isidre i veritable enòleg de les dues primeres generacions de xampanyers catalans. La història es desenvolupa amb molts reptes fins a arribar a la posta moderna. Recordar els seus orígens enforteix i enriqueix la història col·lectiva d'un sector que elabora una de les begudes més populars i mitificades. Però aquest orgull de pioners no fa que oblidin el més important, el seu valor de present i la seva aposta de futur. Montferran us proposa el cava que millor s'adapta a cada persona, a cada família, a cada situació. Tenen un cava per a cada moment. Avui, al Petit Celler, Montferran. Amb en Carles Datzira parlarem d'aquí uns segons d'aquest cava que té aquest etiquetatge tan revolucionari, modern, innovador. Peculiar, podríem dir així. Has vist el Christian com... Com obria l'ampolla, Déu-n'hi-do, bona habilitat. Imagina't amb una espasa, com seria. Imagina't el Napoleó a la seva època amb l'espasa. Està bé. Tu saps fer-ho això també, de forjar una ampolla? No massa. La veritat és que no som molt hàbils amb aquestes coses i alguna vegades hem fet, sort que ho hem fet en família, i el ridícul queda a casa, no? Sense càmeres, no? Sense càmeres ni amb aquesta expressió, no? Però la veritat és que les persones, no hi ha tantes persones que dominin aquest art, i això és realment un art perquè l'ampolla queda completament neta a l'hora d'obrir-se. Anem a parlar dels productes de Montferran, anem cap a Blanes. Cap a Blanes. I bé, vam parlar de la Berta Bosí fa uns programes. Explica'ns, fes en tot cas, abans de parlar ben bé del Pinot Noir, una mica de resum dels diferents productes que hi ha, com el Blanes Nature, per exemple. Bueno, aquí tenim el Blanes Nature, que ja és un gran reserva. És un cava que fa molts anys a la casa va començar a elaborar una miqueta com a tribut a la nostra mare a Blanes, no? El fet de ser en un lloc a la Costa Brava completament de la zona tradicional per a l'elaboració de caves mereixia un tribut i nosaltres sempre pensem que hem sigut un celler molt agraïts, no? Tant als nostres antepassats com a qui ens ubica, no? I d'alguna manera doncs, vam voler fer aquesta ampolla ja fa molts anys, no? La Pinot Noir que presentarem avui i la Berta Bosí, que ja és la que vam parlar l'altre dia, no? Seria potser avui tres de les nostres ampolles més representatives, tot i que la col·lecció és més àmplia. Molt bé, doncs anem a per l'ampolla central. Podríem dir que és un cava per la gent jove, per l'etiqueta? Sí, una miqueta l'etiquetatge busca no ser un cava indiferent. El públic més tradicional, més conservador, no és una presentació que els agradi perquè una miqueta els recorda les disbauxa i jo crec que els nous consumidors en el món del cava, en el món del xampany, en el món del vi, en general els hi atrau molt, no? És una presentació molt diferent, ampolla transparent perquè el que vol és ressaltar precisament el color i aquests núvols rosa una miqueta perquè tu mateix et pugui anar a la imaginació, només veure l'ampolla. I per què el Pinot Noir és tan difícil de cultivar? És una varietat que prové de la Borgonya
De fet, sempre s'ha dit que la millor zona tant és Borgonya com Xampanya com Califòrnia. Austràlia i Sud-àfrica també tenen llarga tradició d'elaboració amb aquesta varietat i des de fa uns anys, potser perquè és una varietat molt sedosa, molt elegant, l'hem anat d'alguna manera incorporant a diferents denominacions d'origen. Concretament a Cava o a Penedès, la zona on més s'elabora és l'Alt Penedès, tot i que arreu de la península fins i tot hi ha algunes vinyes plantades a Andalusia, per anar a València o a la part d'Aragó. A Catalunya s'ha arraigat molt bé. Ja fa 15-20 anys aproximadament que comença a haver-hi vinyes de Pinot Noir. Fins i tot es diu, però no s'ha arribat a demostrar mai, que el cep, on tenim aquí la varietat de l'ull de llebre o Tempranillo, prové precisament de la Pinot Noir, que tots són en pèls a partir d'aquell cep. És una varietat molt elegant, però que alhora dona moltes complicacions a l'elaborar perquè tendeix a una evolució molt ràpida. I necessites aconseguir, per això la varietat, per això la zona de la Borgonya o de Xampanya, aconseguir acideses molt altes per poder-hi donar una miqueta la seva capacitat d'expressió. Molt bé, dediquem un minutet, si et sembla, a tastar-lo. Ens expliques una miqueta com és? Veureu, ja ens n'anem amb un cava que té 4 anys de criança, és collita 2006 i tiratge 2007. El tiratge és quan provoquem la fermentació carbònica i la fermentació alcohòlica, que realment el convertim en vi, el convertim en xampany. I veiem que els colors han evolucionat dels vermells clàssics de les maduixes, de les cireres, ja han evolucionat més amb una cirera madura, fins i tot, si em permeteu, entre cometes, aquells colors ocre, no tan potents, però alhora molt elegants. Jo crec que el nas és un cava molt subtil, recorda sobretot cireres madures, pot regular fins i tot alguna de regalèsia, és una miqueta floral, una miqueta de violetes fins i tot, però ja tendeix molt a la fruita madura. Una miqueta el que es busca amb aquest cava és transmetre-hi la dolçor de la fruita natural, precisament. I amb aquesta etiqueta un punt de festa, no? I amb fer-lo algo molt més festiu, no? Si ens anéssim amb un vi amb certa astringència, seria un vi molt més seriós per a una taula, diguem-ne, no tan desnivida, no? La presentació ja provoca desnivició, precisament. Sí, molt simpàtic. Molt bé, doncs anem a tastar-lo, no? En boca veurem, per mi, la característica base és sedositat, és un vi molt sedós. Té un carbònic perquè és xampany i tots els xampanys, evidentment, la seva característica principal és el carbònic, no? Però el carbònic és molt suau, molt integrat, fa pessigolletes, no és un d'aquells carbònics més molestós o que té una presència excessivament marcada davant del vi, ben al contrari, no? Jo crec que precisament la paraula és sedositat i elegància, no? D'estructura, jo crec que és un vi amb molta estructura, és un vi que compra molt bé la boca i alhora és un vi llarg, vull dir, al cap d'una estona d'haver fet un glob, continua perdonant aquell gustet agradable d'aquestes fruitetes vermelles o d'aquestes violetes fins i tot a la boca. Molt bé, doncs Carles, gràcies per la visita una vegada més. Gràcies a vosaltres. Ho recordem, el trobareu, és fàcil, trobar l'ampolla amb aquests colors, amb el número 6 aquest aquí davant, que és el número 6 representatiu. L'anyada. És el Pinot Noir de Montferran. Gràcies i anem a seguir amb el Pinot Noir. Gràcies a vosaltres. Recte final, anem a explicar a la gent que ens està veient a través de Televisió de Manresa la promoció per aquests dies relacionat amb els elaboradors que han vingut avui a veure'ns aquí a la botiga. Mira, començarem per Montferran. La promoció amb el Montferran Berta Bosí, comprant una caixa de 6, regalarem una ampolla. Està molt bé. Amb la qual queda molt bé de preu. I llavors, comprant 6 botelles més, regalarem el Magnum. És a dir, comprant 12, regalarem el Magnum. Vale. Que va amb aquesta presentació així molt xulo, també. Sí, que va amb la...
És el Magnum, però és realment... Sí que és gran, sí? Són 2 litres, no? No, litre i mig. Litre i mig. És el doble, diguéssim. Doncs comprant 6 botelles regalem aquesta, si la mateixa persona Es queda de 12. es queda llavors una caixa més, després li regalem el Magnum amb una caixa més. Està molt bé. I amb el Montferrand, el Pinot Noir Rosé i amb el Montferrand Blanes farem un 10% de descompte. Comprant una sola botella. I comprant una sola botella de Montferrand també, Li feu el 10%. Passa que surt molt bé comprant la caixa i regalant l'ampolla. Anem cap a França, cap a Pierre-Pallard. Amb el Pierre Pallard, comprant una botella farem un 10% de descompte, però si compres 3 ampolles, ja sigui combinat o ja sigui d'una sola referència, regalarem 6 copes de xampany. Les 3 ampolles com si fos el pòdium, no? L'or, el bronze i la plata, no? Sí, o si no pots comprar 3 de rosat o 3 de blanc o el millor. Molt bé, recordem que trobareu el Petit Celler a Manresa, Passeig de Pere III 18, que hi ha una pàgina web també, que és petitceller.com. petitceller.com. Recordar que ho portem sense cap cost a Manresa Rodalies i que si us trobeu aquest senyor pel carrer, compte si porta un ganivet, perquè ja heu vist el que és capaç de fer. Gràcies, Cristian, fins al proper programa. Vinga, merci. ja.